bona tarda i benvinguts a una altra activitat organitzada per Fundació Caixa Vinaròs. Avui per a nosaltres, des de Fundació Caixa Vinaròs, és un orgull presentar-los a tots vostès Ciència a prop. Es va presentar a nivell de propagandístic, a nivell de mitjans de comunicació, però avui en dia Ciència a prop ja ha arribat el moment en què sigui públic i, per tant, és un repte important per a nosaltres i la veritat és que, en primer lloc, sí que voldria agrair a Jaume Anguera el fet que hagi pensat que aquest bloc sigui important per a Vinaròs i per a la Fundació Caixa Vinaròs. També agrair a tots els presents la seva assistència perquè també fa que, d'una banda, Jaume, com a creador de Ciència a prop, i nosaltres, per seguidors del seu blog que ens presenta, ens sentim halagats i contents que la gent s'acompanyi i de donar suport al ponent que avui ens acompanya. Ciència a prop, com ja va dir el primer dia, és un bloc d'enginyeria. Un bloc d'enginyeria que naix de l'oferta que se li fa a Jaume Anguera quan va rebre la Levi Narosenc. El premi a Levi Narosenc fa 3 anys va ser la persona elegida per un jurat i en aquell moment se li va proposar que com a agraïment o com a fer una implicació directa en Vinaròs presentés un bloc d'una conferència. Ell no va voler fer una conferència, sinó que va voler crear alguna cosa més i ha arribat el moment que aquí ha presentat. Per tant, estem satisfets i estem orgullosos d'aquest fet. Ciència a prop és un bloc d'enginyeria que va dirigit a tot el públic en general i sobretot a la gent jove. Gent jove que en aquests moments, i gràcies als mitjans de comunicació, se va difonent i que en l'època de la seva formació pensen que una base important per a la seva vida serà la formació tècnica. Formació tècnica que després no solament la poden dedicar a treballar a la indústria, sinó també a nivell personal com a formació vàlida i sobretot per investigar com ho ha fet Jaume. Ciència a prop abarca enginyeria, com he dit, però també la enginyeria no és algo ampli, sinó que s'apoya en blocs fonamentals com pot ser les matemàtiques, la física, la química, la tèrmica, els fluids i demés elements. Pensem que l'enginyeria sempre ha estat associat a el que és les civilitzacions. En un primer moment, una primera cosa que va aconseguir que el món avancés seria algo molt senzill com és la palanca. La palanca va ajudar a manejar càrregues o a manejar fer moviments. Un altre moment important que va ajudar al desenvolupament de la ciència va ser la transformació de l'energia rotacional en energia lineal, és a dir, la roda. La roda va ajudar la civilització a moure les civilitzacions. I altres coses que també han ajudat a moure la civilització, per exemple, és l'estàtica o l'enginyeria de creació de ponts. Gràcies a l'equilibri de forces i dinàmica s'han fet els ponts en els quals les civilitzacions van poder moure i passar per continents. Així podem enunciar moltes coses, però verdaderament avui el bloc que ens interessa és un altre bloc molt diferent. Pensar que la tècnica actualment és única i la gent en general estem utilitzant aquesta tècnica. Dir-lo present, pel carrer no veiem passar tots els dies una integral triple parlant en una campana de Gauss. La gent això no entén el per què serveix, però en canvi per una persona que investiga i que cada dia està pensant, com és el cas d'avui, en uns espais nous, poden dir que una integral triple podria ser el volum que es mou quan vibra una ona per transmitir d'un punt a l'altre i la campana de Gauss seria el percentil de validesa d'aquest fet. Això em dona peu a dir que avui en dia la conferència que avui es presentem estarà impartida per Jaume i Jaume parlarà de les antenes i tot el conjunt que representa. Dir de Jaume que és doctor en telecos, una persona que ha fet enginyer tècnic en el primer moment, va ser enginyer en telecomunicacions i la veritat el seu doctorat el va reconegut a uns mèrits importants. Lluny queda aquelles imatges que ens recordem de quan era jove, de quan estaves a Corea estudiant i treballant. Per fet, en aquests 41 anys, com he dit que tens, és un bagatge i un recorregut bastant important. Per a nosaltres és un goig, com he dit, el que estigués entre nosaltres. I sí que nosaltres la Ciència a prop naix, igual que quan en una família ve un fill, nosaltres avui el que pensem també que Ciència a prop serà un bloc d'informació i un bloc d'enginyeria, com he dit, dirigit al públic en general i sobretot a la gent que s'està formant en aquests moments per pensar que de la gent jove estem esperant moltíssimes coses. I jo sí que voldria recordar a la gent jove que ens està escoltant avui en dia o pot haver mitjans de comunicació que si ens transportéssim 3 anys abans, quan Jaume va rebre la Levi Narosenc, una de les seues primeres paraules quan va sortir a fer el Parlament va ser unes paraules que a mi me van deixar sempre algo gravat al cor, perquè en una de les primeres paraules que va dir que si ell s'havia esforçat per aconseguir els seus estudis, per aconseguir els seus treballs, però per l'altra banda també
animava la gent jove que sigués feliç, que disfrutés, que compaginant l'esforç i el treball i la diversió s'aconseguia arribar on ell havia arribat, que no era molt de mèrit, però sí que tenia un equilibri entre tots els fets, i animar la gent jove que seguís aquestes paraules. Per tant, jo crec que avui l'important és, sense a prop, crec que l'important és en Jaume Anguera, i per tant ja li dono la paraula, agraint-li prèviament l'esforç i l'ànim que ha creat en aquesta primera conferència. I, com no, també he de reconèixer un fet que en un moment com el d'avui ha volgut portar a una primera espasa també en el món de la ciència, com és Aurora Domínguez, però avui per temes Andújar, que també demostra que la seva col·laboració diària ha fet que els dos hagin aconseguit tots aquests mèrits, el qual també demostra quin tipus de persona és i quina qualitat de persona és per poder reconèixer dia a dia aquests fets diaris. Per tant, jo sense més preàmbul tens la paraula. Jaume. Moltes gràcies a la Fundació i a tots vosaltres que esteu aquí. Perdoneu que estigui assegut, però no hi ha hagut manera possible de poder fer la conferència dret pel tema dels micros. A mi m'ha agradat parlar dret i espero que tots me pugueu veure i me pugueu sentir clar. Llavors us demano disculpes per no poder xerrar dret. En segon lloc, en nom de l'Aurora i en nom meu, gràcies per venir. L'Aurora no ha pogut venir per un tema de feina. En tot cas, ja que Manolo ha presentat a mi, jo presento a l'Aurora. L'Aurora és enginyer superior, tècnic i superior en telecos, està acabant el doctorat en el camp de les antenes, és investigadora en l'empresa Fractus, en el qual porta 7 anys, investigant en temes de recerca bàsica i fonamental, i també en el que són disseny de productes i propietat intel·lectual. És autora de més de 50 articles en revistes científiques, té més de 9 patents i també ha realitzat moltes ponències internacionals i nacionals. I amb ella hem conformat, hem creat aquesta presentació per a tots vosaltres de manera molt divulgativa, que espero que estigui a l'alçada i que feu una mica l'exercici ara, què és el que sabeu d'antenes, i quan sortiu aquí, després del temps que sigui, feu l'exercici de mirar enrere i a veure si hi ha hagut un pas i que almenys hagueu après alguna cosa. Això seria important que féssiu aquesta valoració i si heu après alguna cosa, fantàstic. Aquest seria l'objectiu. Perfecte. Una mica l'índex de la presentació és el que aquí il·lustrem. Farem una introducció, la gènesi de les antenes, situarem l'antena en un sistema de telecomunicació. Veiem l'antena com un element allà sol, però on està ubicat? En una cadena de telecomunicació. Veurem els pioners, qui va crear això d'aquí. Un llenguatge bàsic, que veureu que és molt divulgatiu. No parlarem d'equacions ni res de matemàtiques, tot i que és necessari, però no perdrem la rigorositat que requereix la ciència. Ho farem de manera molt divulgativa, esperem que ho haguem aconseguit. També una cosa que és molt desconeguda és quines eines d'anàlisi i disseny utilitzen els enginyers quan investiguen. Llavors veurem, farem un tour per aquest món que potser és una mica desconegut perquè la gent no pot accedir als laboratoris perquè moltes vegades és una cosa que no es té l'oportunitat. I veurem aplicacions vigents i futures per motivar tot l'interès que genera el món de les antenes. I finalment, unes conclusions. Si voleu potser, com tindreu preguntes, potser les preguntes les podem deixar al final i gustosament podem respondre el que vulgueu. Una mica com comentava Manolo, la ciència ha evolucionat i una de les coses és l'anhel de la telecomunicació en la societat. Parlem, per exemple, en el segle III abans de Crist, el grec Tacticus va inventar un mètode que era un telègraf hidràulic, que consistia en una persona en un lloc, una altra molt lluny, però amb visió directa, amb una antorxa, que quan s'alçava l'antorxa, l'altra persona obria unes aixetes i en base amb l'aigua que anava quedant buida, sabien un codi que només sabia l'emissor i el receptor. Això era un telègraf que requeria una visió directa, si hi havia condicions meteorològiques dolentes no podia haver comunicació, i també altres evolucions, per exemple en Corea, un temple de Hwasong en el segle XVIII, tenien un mètode que era per detectar quan els enemics arribaven a la costa un sistema amb unes xemeneies, de manera que si tenia una xemeneia vol dir que l'enemic s'acostava a la costa. Si eren dos xemeneies, pot ser que l'enemic estava arribant. Era un codi. Llavors, això també requereix que hi hagi contacte entre l'emissor i el receptor. I si les condicions meteorològiques no són bones, no funciona. Més endavant, Morse, l'inventor americà, va crear el telègraf. Llavors, això, què passava? Podia comunicar-se entre dos punts distants sense que hi hagués visió directa,
independent de les condicions meteorològiques, però havia d'haver un fil. Llavors, clar, havia d'haver un fil. Llavors, l'altre era com si fos per l'espai lliure, però no havia d'haver visió directa. Morse, no havia visió directa, però havia un fil. Llavors, aquí és on sorgeix el món de les antenes, que ens podem comunicar tots d'un punt a l'altre sense que hi hagi visió directa, independentment de les condicions meteorològiques, i una mica és aquest anhel de la telecomunicació el que ha portat a l'home a descobrir i crear, inventar les antenes, tota la gamma d'antenes que tenim avui en dia. Llavors tots estem habituats a veure antenes d'estació base, les antenes en els cotxes com han anat evolucionat, fa anys les antenes en el cotxe estaven totes, diguéssim, per fora, ara estan integrades dintre, la telefonia mòbil ha sofert un canvi radical en els últims 10 anys, recordareu potser els telèfons aquells que eren molt grans, ara tots anem amb un telèfon que és petit i a més és telèfon i fa un munt de coses. Antenes integrades en xips, en l'aviació, o sigui, en tot arreu podem trobar antenes. I actualment també, en moltes aplicacions, com veurem, també serà connectar aparells amb aparells. És a dir, el microones estarà connectat amb una antena, que estarà connectat amb el forn, tot estarà controlat amb les antenes, de manera que un, des del mòbil, per exemple, podrà tenir el control de la casa d'una forma total. Petits objectius. Una mica de nocions bàsiques de la gènesi de les antenes, és a dir, quan s'origina això? En el segle II abans de Crist, en el XV, en el XII, una mica ubicar en l'espai i amb el temps, una mica seguint l'esperit de ciència a prop, és donar una pinzellada dels personatges que han intervingut en l'origen de les coses. Uns aspectes fonamentals, és a dir, per parlar de ciència necessitem un llenguatge, i aquest llenguatge és necessari per entendre els fenòmens de la física. Llavors, explicarem uns conceptes senzills, divulgatius, amb uns vídeos que hem preparat. Això ens permetrà entendre alguns sistemes de telecomunicació que estem habituats a viure, per exemple, la comunicació mòbil, un radar, entre altres sistemes de telecomunicació. Farem un tour per un món on treballen els enginyers i finalment veurem, tindreu nocions d'avenços que es fan en el camp de les antenes. Juntarem totes aquestes peces en un trencaclosques. Pioners, ens remuntem cap als segles XIX, XVIII, una mica abans, existien uns fenòmens que eren fenòmens elèctrics, una mica quan agafeu un bolígraf i rasqueu el jersei, observeu que els papers són atraguts pel llapis o el bolígraf. Allò eren fenòmens elèctrics. Altres fenòmens tenim els fenòmens magnètics. Un imant genera un camp magnètic. I això eren coses que la gent sabia, però eren entitats, magnituds separades. Un camp elèctric per una banda i un camp magnètic per una altra. Llavors va ser Maxwell, que és la persona que va resumir tota una sèrie de treballs d'investigadors anteriors, científics anteriors, com Ampère, Ørsted, Gauss, Faraday, etc., i va unificar amb unes equacions. Hem dit que no veurem equacions, però un cop a la vida heu de veure aquestes equacions perquè són les equacions que tenen una transcendència en el món de les antenes i en tot el que és també el tema de les ones guiades brutal. Aquestes equacions sintetitzen tot el que és la sinergia entre els camps elèctrics i els camps magnètics. I el que ve a dir és que quan un camp elèctric varia amb el temps, genera un camp magnètic. Que aquest camp magnètic, si varia amb el temps, genera un camp elèctric. De forma que, si d'alguna forma aconseguim una pertorbació d'un camp elèctric que varia amb el temps, una cosa se sustenta amb l'altra i crea una propagació, com si fos una gota d'aigua. Llavors, aquestes equacions és el que vol dir, és el que vol representar. De fet, tots els codis, programes de simulació electromagnètica, tots utilitzen com a nucli aquestes equacions, que són del segle XIX. Maxwell era escocès. Maxwell mai va arribar a veure en la seva vida ni a demostrar l'experimentació que existissin ones electromagnètiques. Només ho va predir de forma matemàtica. I ens podríem tirar 2 setmanes explicant equacions de Maxwell. És una cosa complexa matemàticament i d'una elegància absoluta. Llavors, no va ser fins més tard, cap al 1857, quan va néixer Rudolf Hertz, qui va demostrar de forma experimental l'existència de les ones electromagnètiques. I ho va demostrar amb una sèrie, el que eren les primeres antenes, que era una antena de fil, com les que veieu als terrats, va demostrar que podia injectar-hi allà un camp elèctric variable amb el temps i en un receptor que estava a uns quants metres detectava una xispa. Llavors allò va demostrar que entre un punt i un altre, sense haver una connexió directa, havia una propagació d'una ona electromagnètica.
Amb això va demostrar i va corroborar les equacions de Maxwell que fins aleshores s'agafaven amb pinces. I a partir d'aleshores les equacions de Maxwell van transcendir en tot el camp de la física i més endavant ja amb el que és l'enginyeria de telecomunicació d'una forma transcendent. Hi ha un català que es diu Francisco Salvà i Campillo que molt abans que Maxwell i molt abans que Hertz ja va teoritzar en un article que es deia La telegrafía de chispas como invento de origen español. I el que deia Salvà i Campillo és que a Mallorca podia tenir com una espècie una plataforma metàl·lica que donant-li un contacte a l'aigua podria comunicar-se a través de l'aigua que és conductora i això arribaria, aquesta espurna, aquesta xispa, arribaria en un punt llunyà, per exemple, en Alacant. És a dir, estava predint, estava teoritzant sobre un mecanisme de propagació d'ones electromagnètiques a través del mar, molt abans que Maxwell i molt abans que Hertz. Però d'alguna forma la història ha reconegut a Marconi com la persona que és la que va iniciar la revolució de les telecomunicacions de forma comercial. Va ser la primera persona que va establir, era italià, Premi Nobel, entre dos punts distants, Gal·les i Terranova, uns 3.000 quilòmetres, i va demostrar que es podia transmetre des d'un punt a un altre informació i a partir d'aquí ja va començar el que seria la revolució de les telecomunicacions comercials. Per tant, Maxwell, Hertz, són dues persones que és un referent històric, segle XIX, Salvà i Campillo com un teòric també de la nostra terra i Marconi, que marca el punt de la revolució comercial en el món de la telecomunicació. Res, una pinzellada. Una antena, una definició formal, no entrarem en definicions, en més definicions, és un element que el que fa és l'element que és capaç de convertir l'energia que va conduïda a través dels cables, de les línies, convertir-la en una energia que radia a l'espai lliure i que la radia d'una forma determinada, cap a una direcció, cap a una altra, i també al revés, és a dir, que és l'encarregada de rebre l'energia de l'exterior i convertir-la en energia conduïda. Aleshores, en un enginyer de telecomunicació hi ha moltes parts, és a dir, la veu. Quan jo parlo, aquesta veu se pot capturar, se pot digitalitzar, se pot transformar, llavors aquí hi ha tota la matemàtica que estudien els enginyers de telecomunicació, que és processat de la senyal, l'àlgebra vectorial, moltes matemàtiques que serveixen per convertir, per manipular aquesta senyal, tota la part d'electrònica, teoria de circuits, teoria de microones, fins al final arribar a un punt que arribem aquí on aquesta informació de veu ha estat transformada, adequada en una determinada part de l'espectre, que veurem el que és, per a que es pugui radiar. Llavors, avui el que ens centrarem únicament és en veure aquest element, tot això d'aquí, ja vindran altres experts a parlar-nos de forma divulgativa, veurem com una antena pot radiar l'energia i com una antena pot fer que l'energia se radiï de forma per totes direccions o bé que l'antena pugui fer que l'energia se concentre en una determinada direcció. Tot seguit veurem una sèrie de conceptes que són fonamentals, que és la freqüència, llum més llum. Jo crec que el llum més llum és una cosa que transcendeix, que és la polarització, propagació, concentració de l'energia. Anem a veure què és la freqüència. I anem a veure amb un exemple molt senzill. Aquest és el piano de Carlos Santos, que va tocar el dia de Sant Joan, la maquinofòbia pianolera, i llavors vaig pujar a veure el piano i allò una mica em va il·luminar perquè el que veu aquí el piano és que, com tots sabeu, les cordes del piano no són sempre iguals, sinó que van canviant. Llavors les cordes més curtes generen uns sons de més alta freqüència, més aguts, i les cordes més llargues generen freqüències de més baixa freqüència, que són tons més greus. En antenes passa igual, tot i que no són ones acústiques, tenen una natura molt diferent. Però si fixeu, això és una antena, un tipus d'antena que es diu logoperiòdica, però si us fixeu, la geometria amb el piano és quasi idèntica. Hi ha una sèrie d'elements metàl·lics que el que fan és que d'alguna forma són els responsables que això radiï unes freqüències més baixes que els elements que són d'una mida més petita. I això és un símil que es pot extrapolar a molt camp de les antenes. És a dir, la mida d'una antena depèn de la seva freqüència. És a dir, treballar en freqüències molt baixes, com per exemple FM, que esteu tots acostumats a sentir, són antenes que tindran tamanys considerables, en canvi, quan se puja en freqüència, les antenes poden ser més petites. Això és l'espectre electromagnètic. És a dir, l'espectre electromagnètic és tot aquell conjunt de freqüències en el qual els enginyers de telecomunicació poden establir els seus serveis de comunicació. Per exemple, la radiodifusió comercial se situa en els megahertzos.
El tema de les microones, comunicacions mòbils, se puja més en freqüència, que serien els gigahertzos. Gigahertzos vol dir 1000 vegades els megahertzos. Són freqüències encara que oscil·len més ràpid. Podríem pujar al terahertz, que són encara molts més zeros al darrere, freqüències molt més ràpides, infraroig, antenes en el domini visible, i aquí pararíem. En principi hi ha antenes també en el domini del visible. A modo d'exemple, una antena d'FM d'un cotxe, si us fixeu les antigues, en uns palets, que aquell palet podria fer una mida al voltant d'uns 75 centímetres. Si en lloc de treballar una freqüència de 100 MHz se pugés a 1000 MHz, és a dir, 10 vegades més, l'antena podria ser 10 vegades més petita. És a dir, quan més se puja en freqüència, més petita pot ser l'antena. Anem a veure de forma gràfica què és això de la freqüència, que sí, el dibuix, però anem a utilitzar un símil, que és el símil seria de la gota d'aigua. Imagineu un estanc d'aigua que està pla, està en repòs, i que ve un xiquet i l'agafa una pedra i tira la pedra al centre. Si la pedra la tira de forma periòdica, a poc, la ona que va generant tindrà una certa freqüència. En canvi, si la pedra la tira més ràpida, el que passarà és que aquella ona que va originant és més ràpida. Les antenes igual. Antenes que radien en una freqüència més baixa van generant pertorbacions en l'espai d'una forma que oscil·la menys vegades en l'espai que una altra freqüència. Per a què serveix això de la freqüència? Serveix per comunicar-se. És a dir, imagineu que cada corda de la guitarra sigui per transmetre informació entre un usuari i un altre. Una altra corda per un altre usuari i un altre. És a dir, cada corda, ho podríem, com un símil senzill, serveix per comunicar-se entre dos usuaris. Igual passa amb les antenes. Imagineu que hi ha aquí un camp de futbol, que hi ha molts usuaris. Hi ha un mòbil blau que es comunica amb un mòbil blau. No és que sigui així de senzill, sinó que passa a través d'una estació base, però és igual. Imagineu que aquest blau i aquest blau treballen a una freqüència. El de color groc i el de color groc a una altra freqüència diferent. El de color verd i el color verd a una altra freqüència diferent. Fins quan? Fins que si hi ha tants usuaris que han col·lapsat tota aquella banda de freqüències que està assignada a un sistema de telecomunicació, se col·lapsa i és quan un truc que diu el servicio està col·lapsat. Vol dir que ja tots els usuaris han col·lapsat les freqüències. Per tant, la freqüència serveix per ubicar la informació entre dos punts. I aquí és una de les coses més transcendents en la teoria d'antenes. Jo crec que és senzill, que és llum més llum. Jo vaig tenir un professor de física, Froilán Maraña, que em va dir llum més llum, foscor. En aquell moment, llum més llum, foscor. Imagineu, per un moment, això seria l'espai i que això fos una onada d'aigua. Imagineu que sigui això. I que hi ha dues gotes d'aigua que s'han generat, se van propagant, una de l'esquerra i l'altra cap aquí, i en un moment del temps se troben aquestes dues zones. Què és el que passa? Que hi ha un moment en què se sumen de forma constructiva. Hi ha un moment en què aquesta onada és molt gran. En canvi, podria ser que les ones oscil·lessin d'una forma diferent i que quan arriben a un punt en l'espai, com ja tots intuireu, en un moment donat se cancel·len. Imagineu això que passi en l'espai. És a dir, l'espai podria ser que en unes determinades direccions hi ha unes ones que es troben d'aquesta forma constructiva, llavors allò genera més energia, en detriment d'altres direccions en què se sumen de forma destructiva. I això permet concentrar l'energia en una direcció en detriment d'altres, és a dir, concentrar l'energia cap a l'usuari que jo vull parlar i minimitzar l'energia cap a aquelles zones on no vull radiar. Un concepte que sembla molt abstracte, això de la polarització. Si jo, per exemple, parlo amb el meu amic Juan Carlos, si jo parlo ara, ell me sent. És a dir, jo parlo verticalment i el meu amic Juan Carlos me sent. Seria aquest niño que està aquí, jo radio una freqüència en el domini de l'àudio i Juan Carlos em sent. Si jo ara giro el cap 90 graus, continuo xerrant, Juan Carlos me sent. És a dir, en les ones acústiques, que jo estigui vertical o jo estigui horitzontal, no afecta al receptor que pugui sentir la informació. Però, en canvi, això es diu un camp escalar. És a dir, si algú està una mica més habituat a temes més matemàtics, és a dir, no depèn de la direcció.
Però, en canvi, en les zones electromagnètiques hi ha una cosa que és molt interessant, és que imagineu aquest emissor que tingués una antena d'aquestes dels cotxes de forma vertical. És com si la senyal anés en forma vertical. De manera que si aquest usuari de color blau té la seva antena també vertical, rep la informació. Si aquest ninot ara transmet la informació però amb una antena que està en horitzontal, aquesta ona electromagnètica viatja de forma horitzontal només, i si aquest receptor té l'antena alineada horitzontalment, també rep la informació. Però què passa si aquest ninot, aquest emissor, emeteix una ona que està polaritzada, és a dir, alineada horitzontalment, i aquest receptor té la seva antena verticalment? Doncs que no rep res. És a dir, hi ha com una espècie de, el que es diu, són coses ortogonals, és a dir, no se sent res. I això per què és útil? Per lo següent, imagineu que hi ha una persona que transmet a una freqüència cap a un usuari que està aquí, i estan alineats les seves antenes, vertical i vertical. En canvi, hi ha un altre usuari que té la seva antena en horitzontal. Tot i que estiguin comunicant-se, que estigui transmetent la mateixa freqüència, com aquest és horitzontal i aquest és vertical, aquest no rep la informació d'aquest emissor que està aquí. Per altra banda, si ara fem el cas d'aquest emissor horitzontal, el mateix. Aquest transmet informació, aquest usuari no rep res, però sí que el rep. És a dir, que podríem tenir Manolo parlant amb el meu amic Juan Carlos i jo amb la meva dona, parlar, per exemple, jo en vertical, Manolo en horitzontal, Juan Carlos en horitzontal, i no estaríem interferint-nos. Estaríem treballant en la mateixa freqüència, però sense interferir-nos. Vol dir que estem aprofitant el doble a aquella banda de freqüències, perquè estem tenint dues informacions en una mateixa banda de freqüències. Per tant, això és una cosa que s'utilitza en els sistemes de telecomunicació. És a dir, és aprofitar, com l'espectre electromagnètic és car i està dividit, és aprofitar aquesta gràcia que tenen les zones electromagnètiques per dir, doncs, si tinc aquesta polarització, aprofitar, transmetre informació en una polarització i una altra en l'altra. Clar, què passa? Imagineu, això és la plaça de l'Alameda, que hi ha un usuari aquí que té el seu mòbil en vertical i que radia una ona que està alineada en vertical. I això arriba a l'estació base que està aquí al sostre i que d'alguna forma l'antena que està aquí, que veurem com són per dintre, també té una antena que està en vertical. No passa res. Aquesta estació base ho rep, se comunica a qui sigui i envia la informació a l'altra persona que està en l'altre cantó. Però què passaria si aquest usuari, clar, l'usuari mòbil és una cosa que és impedible, és a dir, pot agafar el mòbil cap aquí, es pot girar, pot estar tombat, el mòbil s'agafa vertical, s'agafa horitzontal, de moltes formes. Això determina la polarització. Si aquesta antena no estigués ben dissenyada, si aquest usuari radiés una energia electromagnètica de forma horitzontal, aquesta antena d'estació base no rebria res. Per tant, les antenes d'estació base, per ser robustes a aquest mecanisme aleatori de la propagació de l'ona electromagnètica per part d'un usuari mòbil, tenen les dues polaritzacions. És a dir, són antenes complicades i han de ser capaces de rebre tant en vertical com en horitzontal. I a més, en qualsevol combinació lineal, per aquells que estem més habituats en termes més algebraics. És a dir, qualsevol combinació lineal, és a dir, i si l'usuari no és vertical ni és horitzontal i és obliqua, igual, perquè amb una combinació lineal d'aquests dos vectors, és un apunt matemàtic, es pot rebre qualsevol. Per tant, la polarització es pot ajudar per aprofitar millor l'espectre i també per saber com és l'entorn de propagació, que si és variable, doncs hem de tenir antenes que siguin redundants. Què és el que veiem sempre? El que més fàcil veure, doncs, les ones del mar. Les ones del mar, què és una ona? Són pertorbacions en l'espai i en el temps, és a dir, hi ha una pertorbació que es propaga amb el temps i que en cada punt de l'espai hi ha una magnitud, és a dir, hi ha una alçada. Aquesta alçada seria la magnitud, 2 metres, 1 metre, el que sigui. Anem a veure tota una sèrie de vídeos que d'alguna forma intenten il·lustrar això d'aquí. Intenten il·lustrar la propagació d'ones electromagnètiques com si fos l'aigua. No és el mateix, però hi veurem uns colors. I aquests colors el que vol dir és que colors rojos, igual que quan mireu el mapa del temps i diu temperatura molt alta a Vinaròs, 30 graus, color roig. Temperatura molt freda a Fredes, 0 graus, color blau. Igual, veurem un mapa de colors on associarem la magnitud del camp, la magnitud de la ona, amb un color. És a dir, una onada gran tindrà un color vermell i una onada de poca alçada tindrà un color blau. Per fer aquests vídeos, només un apunt,
s'ha de recórrer a uns mètodes sofisticats. I aquests mètodes sofisticats, com sempre hem dit, és les equacions de Maxwell, que era el que va crear tot aquest mecanisme, resumir la feina d'altres enginyers. És un procés complex que s'ha de resoldre unes equacions amb diferències finites, derivades, bla, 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 que avui no és l'objectiu que acabeu tots aquí dormits. Llavors, el que permet aquest mètode, que es diu FDTD, només per citar-lo, permet generar una seqüència, igual que el mar, una seqüència d'imatges on podem veure com aquest camp està en funció de l'espai i com evoluciona en funció del temps. I veurem aquests vídeos, que és com si fos el vídeo que hem vist abans de la gota d'aigua que es propaga pel mar. Una gota d'aigua, un xiquet que tira una pedra a un estanc. Això podria ser una antena que radia un pols. Llavors, aquest pols, si l'antena és una antena molt senzilla, com podria ser un fil, que no té cap direcció privilegiada, radia l'energia de forma que es diu omnidireccional, és a dir, igual per totes direccions. Les antenes d'FM dels cotxes poden radiar o poden rebre d'igual forma per qualsevol direcció de l'espai. Què passa si aquesta pedra se tira de forma contínua? Doncs hauria una oscil·lació, és a dir, hi ha un generador que envia la informació a una freqüència determinada i si l'antena és una antena senzilla, com una espècie de fil dels cotxes, aquesta energia, veieu aquí, això és l'espai, els colors vermells és la magnitud, i es va propagant amb una onada, amb un camp electromagnètic, això és un camp electromagnètic en funció del temps, d'una forma que no hi ha una direcció privilegiada. Clar, per a què és útil això? Aquest tipus d'antenes que radien d'aquesta forma, per a què és útil? Per exemple, podria ser útil, però que hem dit abans, radiodifusió d'FM. Quan l'usuari no sabem on se troba, no podem concentrar l'energia, perquè si l'usuari es mou, llavors rebria molt poca energia. Llavors, una forma antiga era la radiodifusió d'FM, és a dir, se situa en el Puig de l'Ermita, on sigui, una antena FM, de forma que si els usuaris estan en qualsevol punt al voltant de l'antena, assegurem que sempre rebran l'energia que radia aquesta antena, per exemple, d'FM. Per tant, això és una propagació omnidireccional, d'una antena molt senzilla que radia ones d'igual magnitud en qualsevol direcció de l'espai. Imagineu que aquest xiquet que està en l'estanc, en lloc de tirar una pedra, que seria aquest cas que està aquí a l'esquerra, on l'ona se va propagant a una freqüència determinada, què passa si aquest xiquet té dos pedres? És a dir, té dues antenes. I tira aquestes dues pedres de forma síncrona, de forma simultània, en l'estanc, amb una determinada distància. Mireu què és el que passa. I compareu amb el dibuix que hi ha a l'esquerra. I segurament ja podreu detectar una diferència respecte al dibuix de l'esquerra. Els colors rojos són colors d'una onada més gran, és a dir, més intensitat. Què està passant? Està passant que tenir dos fons permet concentrar l'energia, en aquest cas en la direcció frontal i la trasera, per minimitzar l'energia cap als laterals. És com si jo tingués 8 caramels i el reparteixo de forma omnidireccional a 8 xiquets que estan al meu voltant, o bé agafo aquests 8 caramels i sempre se'ls dono a la meva dona. És a dir, estic, d'alguna forma, en un cas, estic radiant la mateixa potència, però en totes les direccions de l'espai. I en canvi en l'altre, el que estic fent és agafar aquests 8 caramelos i donar-los a la meva dona. La meva dona, respecte al cas anterior, ha rebut 8 caramelos, és a dir, rep molta més potència. Per tant, en aquells casos on la potència s'ha de dirigir en un cas, perquè no hi ha usuaris en altra direcció, el que es fa és concentrar l'energia, perquè energia són diners, és a dir, energia és potència, la factura de la llum, com més energia, més pagues. L'energia igual, si és mal barata, llavors el que ha de fer és pujar la potència del generador per arribar, malament. Llavors el que es pot fer és concentrar l'energia per ser un mecanisme més eficient. Per tant, una antena que d'alguna forma vol concentrar l'energia ha de ser una antena que sigui gran. És a dir, una cosa senzilla és omnidireccional. Si ho fem més gran, permet fer coses direccionals. Les antenes que estan als sostres de les estacions base són antenes grans precisament per això, perquè han d'agafar l'energia i centrar-la en una determinada direcció de l'espai. Avantatges. Per exemple, sistemes de comunicacions mòbil. Si això fos un emissor, el que està a l'esquerra, omnidireccional, estaria arribant les ones tant a aquest usuari com a l'altre usuari. Però, en canvi,
si podem tenir antenes, com les d'estació base, que concentren l'energia, podem transmetre energia cap a un usuari i l'energia que surt cap a l'altre usuari és molt pobra. És a dir, el color vermell estic concentrant tota l'energia cap a aquest usuari, però en canvi la que va cap allà és molt poca. Molt poca en relació amb la que emet aquest altre segon transmissor. Aleshores podem tenir dos transmissors que no s'estiguin, dos comunicacions a la mateixa freqüència, mateixa polarització, per exemple, com he dit abans, vertical i vertical, però que amb antenes molt directives no cal que tinguem freqüències diferents. És com si Manolo parlés amb Juan Carlos i jo a la meva dona, parléssim així, tot i estar els dos en vertical, no ens interferiríem. Si a més després hi ha dos usuaris més que es fiquen en horitzontal, podem encara ser més eficients en aprofitar l'espectre electromagnètic. I així és com funciona, d'alguna forma, aquí fico un dibuix només per il·lustrar, aquests vídeos que veiem també es poden pintar amb uns dibuixets, que d'alguna forma seria colors rojos, això voldria dir que en aquesta direcció, o sigui, un usuari, un receptor que es pega una volta a través del centre, en aquesta direcció rebria molta potència, aquí rebria molt poca, aquí rebria molta i aquí rebria molt poca. És com aquest dibuix. La persona que està aquí rep molta senyal, el que està aquí no té cobertura, aquí una mica més, una mica més, una mica més. Aquest dibuix simbolitza això. I per què aquest dibuix? Per il·lustrar alguna cosa que estem acostumats a viure però que no veiem, que és com està dividit l'espai en les xarxes d'estacions base. Fixeu-vos què és el que hi ha. Imagineu, això 1 vol dir una freqüència, és a dir, una comunicació que aquesta antena només treballa una freqüència. 2, freqüència 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, el mateix. Per tant, la freqüència 1, aquesta que està aquí, aquesta antena treballa a la freqüència 1. Aquesta que està aquí, aquesta que està aquí i aquesta que està aquí, també. Què passa? Que hem dit freqüències iguals s'interfereixen. Què és el que passa? Que aquesta antena concentra l'energia cap aquí. Llavors, aquest usuari pot rebre l'energia d'aquesta estació base. Però què passa amb aquesta estació base? Que tot i estar radiant energia a la mateixa freqüència, com concentra l'energia cap a aquesta cel·la, l'energia que radia cap a aquesta direcció d'aquest usuari és molt pobra. Per tant, aquest element que està aquí se pot comunicar amb un altre usuari a la mateixa freqüència, és a dir, hi ha un regust de freqüències. Estan molt a prop, però no s'interferents. Imagineu que això no es fes amb antenes directives, que aquesta antena que està aquí fos omnidireccional i aquesta igual. Passaria que aquesta d'aquí radiaria en aquesta direcció i aquesta igual. Hi hauria una possibilitat de que s'interfereixin. En canvi, amb antenes directives podem reaprofitar molt millor l'espectre electromagnètic. Les antenes d'FM, FM, no sé, Radio Nueva, la SER, el que sigui, no pot haver cap altra emissora que utilitzi la mateixa freqüència fins Tarragona, perquè si no hi ha una interferència. Si s'utilitzés aquest esquema, on Radio Nueva només apuntés a Vinaròs, per exemple, que el Puig de l'Ermita tingués una antena directiva i que la radiació només estigués a Vinaròs, podria haver, per exemple, a Rossell, una altra emissora a FM a la mateixa freqüència que només emitís per a Rossell, a les mateixes freqüències. Per tant, hauria un reús molt més eficient de l'espectre electromagnètic. Per tant, el de FM és molt antic, és obsolet, però funciona molt bé, no hi ha més necessitat, però per comunicacions mòbils sí. Hi ha molts usuaris, llavors els enginyers han de maquinar-se mecanismes per treure suc d'allà on no hi ha. És un mecanisme de la demostració de per què serveix una antena directiva. I el mateix, aquesta antena, tot i que radia una mica cap aquí, com està molt lluny, com la senyal se va atenuant amb la distància, l'energia que arriba a aquest usuari és molt més petita. Per tant, per fer antenes molt directives, que concentren molt l'energia, un ha de fer com una agrupació d'elements. Però hi ha altres mecanismes que en l'antiguitat, per exemple, es demostra que Arquímedes, conta la llegenda, va agafar uns grans espills i va concentrar l'energia del Sol en uns punts, és com si agafés quan ets xicotets la lupa i el punt negre, el foco de la lupa, apuntar a una fulla de paper negre, allò al foco, i allà el paper negre se cremava. El que estàvem fent era concentrar l'energia del Sol, que no era suficient per cremar un paper negre, però si aquella energia se recol·lecta en un punt, era suficient per tenir tanta magnitud per cremar un paper negre. Això ja existia antigament, que era concentrar l'energia, la llum, que la llum és una ona electromagnètica, concentrar-la
de forma molt puntual per arribar a un punt. És a dir, això és concentrar molt l'energia. Seguint aquest principi, tots esteu habituats a les pel·lícules, GoldenEye o el que sigui, a veure antenes molt grans. Per què molt grans? Precisament per això. Quan més gran és la mida de l'antena, en general, més permet concentrar l'energia. És a dir, si aquest paraboloide, que és una paràbola, és a dir, la paràbola que ens ensenyaven a 8è de GB, l'exemple més bonic és que el perfil d'aquesta superfície és una paràbola. Si un fa un tall per la meitat, el perfil que té és una paràbola. I es demostra de forma molt brillant que ha de ser una paràbola. És a dir, no pot ser ni una superfície plana ni un cercle. És una paràbola. I aquesta paràbola, quan més gran sigui, aquest color groc significa una mica la mida d'aquest paraboloide, si és més gran, permet concentrar més l'energia. Concentrar més l'energia vol dir que podem arribar més lluny, perquè si tirem potència per altres cantons, no podem emetre potència més lluny. Per tant, les antenes de radioastronomia que s'han de comunicar amb objectes celestes que estan a anys llum, necessiten ser molt eficients a l'hora de concentrar l'energia. I això és un mecanisme d'antena directiva, d'antena que concentra molt l'energia. Anem a veure altres reptes. Imagineu dos gotes d'aigua. El xiquet està a l'estanc i tira les gotes d'aigua de forma síncrona, bum, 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 a una freqüència. Però què passa si aquest xiquet aquestes dues gotes d'aigua les tira més ràpid? Estan a la mateixa distància però les tira més ràpid. És com si diguéssim, tenim dues antenes que operen a una freqüència però ara les faig operar a una altra freqüència. El que passa, si us fixeu, és que la forma de distribuir l'energia no és la mateixa. En el cas de l'esquerra, això radia cap endavant i cap endarrere, i en canvi aquest cas que està aquí té un front d'energia cap endavant, cap endarrere, cap a la dreta i cap a l'esquerra. És a dir, que un cop s'ha dissenyat una antena per a que operi a un determinat conjunt de freqüències, que aquella antena operi a altres freqüències és complicat. I això és un repte en el món de les telecomunicacions. Veurem després un exemple de com es pot fer que una antena, per exemple, les antenes d'estació base, han d'operar en diversos sistemes. Per exemple, els que potser estan una mica més habituats, UMTS o el LTE solar, doncs, perquè operi d'igual forma s'ha de fer una manipulació intel·ligent a les antenes de forma que, al variar la freqüència, l'antena es comporti de forma igual. I això és un repte, avui en dia inclús. Ja que hi ha xiquets que avui han vingut aquí, això no és real, no és una història real, però és una història de les tribus. Ens remuntem fa molts anys, la història de les tribus diu que hi havia uns mons que tenien dues orelles i uns mons que tenien una orella. Vivien en pau, harmonia, menjant les seves herbetes per allí, sense paro, ni sense res, tranquils. Però què passava? Que també hi havia perills. Aquí sortia el dinosaurio, emetia un so, i aquells monos que tenien dues orelles fugien en la direcció antipodal. És a dir, eren capaços de determinar d'on venia el so i fugir en la direcció contrària. Però en canvi, els que tenien una sola orella no sabia d'on venia el so. És a dir, estaven desubicats. Justament, i això una mica demostra l'extinció de la tribu monorella. Això també és fals, però bueno. En antenes passa igual. Aquest exemple sembla molt senzill, però és un exemple que utilitzem amb les classes per explicar a l'alumne una mica el tema de la teoria d'agrupacions d'antenes. És a dir, és bastant il·lustratiu. Després hi ha tota la matemàtica al darrere, que ens tirem 2 mesos parlant de teoria només d'això d'aquí. Però això il·lustra molt bé el concepte. Per què passa això? Imagineu aquest dinosauri emet un so i aquest so arriba a una orella i a l'altra orella amb el mateix temps, és a dir, aquesta ona arriba de forma síncrona, per tant no detecta un canvi d'amplitud. Però en canvi, si aquest dinosauri se desplaça, aquesta ona que es va propagant arriba abans a aquesta orella que a l'altra. Llavors, aquest petit decalatge en el temps és suficient pel cervell per determinar, en funció d'aquest decalatge en el temps, determinar d'on ve la ona. És a dir, si el nostre cap en lloc de tenir 2 orelles fos més gran i tingués 3 orelles, o 4 o 5, podríem ser capaços de determinar d'una forma molt més exacta d'on ve el so. Ara més o menys podem intuir d'on ve, però si fos més gran podríem intuir d'on ve el so. En antenes passa igual. En antenes, quan tenim molts elements d'antenes, podem manipular
cada element, és a dir, l'excitació de cada element en el temps en què l'excitem per a controlar la radiació cap a on volem que vulgui que vagi. Per exemple, si tenim 4 gotes d'aigua, és a dir, 4 antenes que estan radiant de forma síncrona al mateix temps, la radiació se concentra cap endavant i cap endarrere. Però si ara aquest xiquet agafa les pedres i les tira de forma asíncrona, què és el que passa? Algo molt diferent, que el màxim de radiació, és a dir, la màxima concentració d'energia, no està on estava abans, que era aquí i aquí baix, sinó que està justament en la direcció horitzontal, en l'esquerra i en la dreta. És a dir, manipulant aquest decalatge de les ones, podem fer que apunti la senyal cap endavant, cap a l'esquerra o en qualsevol punt de l'espai. Això és com funciona un radar dels aeroports. Si us fixeu, un radar d'aeroports pega voltes, que l'únic que fa és el feix, que és molt directiu, la radiació és molt directiva, va pegant voltes. Però, en canvi, que no es veu, naturalment, en vertical mou el feix de forma molt fina i molt ràpida, de forma que quan efectua un gir mecànic ha explorat un munt de punts de l'espai. D'aquesta forma té explorat l'espai en 3D de forma molt ràpida i pot detectar un avió d'on ve. És una aplicació de controlant el decalatge de cada antena, l'excitació de cada antena, podem controlar la direcció cap a on aquesta energia volem que vagi. I això es fa amb tota una sèrie de circuiteria, d'electrònica, amb circuits molt complicats que algun dia esperem que un expert ens pugui explicar de forma divulgativa. Un exemple pràctic, imagineu, encara per sofisticar més, l'espectre electromagnètic, que és molt car i que és molt limitat. Un usuari útil està aquí i un interferent, és a dir, estan operant a la mateixa freqüència, s'ubiquen aquí. Si aquesta antena no fa res, podria ser que aquest usuari emet ones electromagnètiques, radiació electromagnètica, i va cap aquí i interfereix. És a dir, aquest parla, i l'usuari aquí no s'entera de res. Però, en canvi, si aquesta antena està feta d'una forma que l'energia només apunta, només hi ha un enllaç, un vincle entre aquesta antena i aquest usuari, i hi ha un nul entre aquest interferent, i a més un nul entre aquest interferent, per molt que aquest radiï, l'energia que radia per aquí no entra, i aquest tampoc. Si ara aquest usuari es mou, es pot manipular el decalatge de les antenes per posicionar no només el màxim de radiació, sinó a més per col·locar nuls de radiació allà on hi ha un interferent. Això requereix un sistema d'escoltar l'espai, d'escoltar el canal, i processos adaptatius de control de l'antena, que és molt sofisticat. Però si us fixeu, això permet d'alguna forma, de forma adaptativa, manipular la radiació cap on es vulgui. Això es diu una smart antena, és una antena intel·ligent, permet ficar la radiació on es vulgui de l'usuari interferent. Llum més llum, foscor, o llum més llum, llum. Anem a veure l'exemple que tots heu vist, que és l'antena que està al terrat, que és l'antena per excel·lència de recepció d'ones de televisió, que va ser inventada per els japonesos Yagi Uda, que era un professor, i el seu deixeble, a l'any 1926. O sigui, ja fa quasi bé 100 anys. I el principi matemàtic és molt brillant. És justament aquest principi de manipular la fase, el decalatge del temps de cada fil que veieu allà, de forma que, què passa? Fixeu-vos, aquí hi ha 8 elements, 8 gotes d'aigua, però que no estan radiant de forma simultània. Estan radiant d'una forma manipulada, de forma que llum més llum, llum, llum més llum, foscor. El que dèiem abans, aquest exemple que hem vist abans. Podem manipular la llum, l'energia electromagnètica, de forma que maximitzem cap a una direcció en detriment de les altres. Colors vermells vol dir, rojos vol dir màxima intensitat. Aquesta antena, si us fixeu, totes apunten cap al Puig de l'Ermita o cap al Car. Per què? Perquè si l'apuntéssim al revés cap a Mallorca o cap a les Columbretes, el que passaria és que l'energia vendria per una zona on l'antena no rep molt poc. Que podria rebre? Sí. Però en casos en què la potència de l'estació emissora fos molt poca, arriba un moment en què no rebria res. Per tant, l'antena sempre està una mica encarada cap a d'on ve la font. Més exemples. Les antenes, aquí és un exemple d'allò que hem vist, una font, una gota d'aigua, també podem jugar amb materials. És a dir, les antenes juguen amb materials que són conductors, plàstics, anomenats dielèctrics, de forma que, imagineu aquí, hi ha una gota d'aigua i molt a prop hi ha un conductor, una planxa metàl·lica, que en funció de la seva distància el que pot fer és manipular la radiació
de forma que bé hi hagi un màxim de radiació en la direcció perpendicular a aquest conductor, o bé, d'una altra forma, manipular aquesta geometria entre l'antena en si i un conductor, de forma que hi hagi un nul de radiació en la direcció perpendicular. Això és un exemple que correspondria a un conductor, aquí sota, una font d'energia com aquesta d'aquí, de forma que això radia en la direcció perpendicular a aquest pla, aquesta fulla. És com si fos un conductor, una font que radia energia, i això radia en la direcció perpendicular. Això és un exemple d'una antena d'estació base. És un conductor i al davant d'aquests conductors hi ha unes fonts que el que fan és que l'energia vagi cap aquí, però no cap endarrere. És a dir, permet concentrar l'energia. La llum va pel camí més ràpid. La ona electromagnètica va pel camí més ràpid. Hi ha un llibre que estava buscant com un boig, perquè era un llibre de l'any 1700, de Christian Huygens, i no hi havia manera de poder trobar-lo. Quan em vaig casar, entre ells un dels regals que em va fer la investigadora Aurora Andújar va ser un llibre que va trobar als Estats Units de Christian Huygens, que és un llibre de física de l'any escrit al 1700, quan encara no existia ni Maxwell, ni Hertz, ni Ampere, ni tots els seus científics, i que descriu el fenomen de la propagació de la llum d'una forma geomètrica, d'una forma elegant, de les millors que he vist. I hi ha un exemple que sorprèn, que diu, entre cometes, vaig detectar que la llum, quan se propaga en un medi, experimenta una curvatura. I això com ho va detectar? Ho va detectar perquè tenia un telescopi que apuntava cap a una llum, imagineu, d'un far, d'un campanar, i el tenia calibrat de forma que, amb uns certs graus, en un dia clar, apuntava i veia la llum. Però detectava que en dies on havia més boira, el telescopi l'havia de moure. Al principi un pensa, bueno, és un error, no sé què, però quan de forma sistemàtica l'investigador observa i veu que allò és consistent i que és sistemàtic, detecta que en funció de la densitat d'aquest medi ha de canviar l'angle del telescopi perquè la llum se corba. És a dir, que la llum, depenent de si es propaga en l'aire o es propaga en un medi com l'aigua, experimenta una curvatura. I això per què és interessant? Perquè en antenes podem utilitzar plàstics, dielèctrics, per manipular l'energia, aprofitant això que es curva l'energia, per concentrar l'energia en una determinada direcció de l'espai. Això és un exemple de la llum va de tots els possibles camins que la llum pot recórrer, hi ha un, no explicarem avui, però hi ha un que és el més ràpid, que seria aquest d'aquí. La llum viatja més ràpid per un medi menys dens que per un medi més dens, a diferència que les ones acústiques. Les ones acústiques, si tu xarres baix l'aigua, allò va més ràpid que el so que va, diguéssim, per l'aire, que va a 340 metres per segon. En l'aigua va més ràpid, perquè és un contacte entre partícules. La ona electromagnètica no requereix partícules. Va més lenta en un medi, per exemple, això seria una onada d'aigua, quan va per l'aire, va a una velocitat de 300.000 km per segon. I quan arriba a un medi com l'aigua, que és més dens, va més lenta. Aquí veurem una mica aquesta ona, a part de sofrir unes reflexions, però si fixeu, aquesta ona que reflexa va més ràpida que aquesta que està aquí. La curvatura, això permet, d'alguna forma, aquesta curvatura, potser això seria l'aire, aquí dalt, fins a aquesta frontera que està aquí, que seria aigua. Aquesta curvatura que trobem al passar d'un medi a l'altre, s'aprofita per què? Per lo següent. Imagineu aquí, és un vídeo tret de YouTube, que es considera molt interessant. Imagineu això d'aquí. Una font que es propaga en... Em surt el vídeo? Un momentet. Bueno, exactament, és el vídeo. En l'esquerra veieu una ona omnidireccional, però en canvi a la dreta veieu aquests cercles són com si fos una lent. És una pilota, és una esfera d'un material dielèctric, uns plàstics, que el que fan és agafen aquesta radiació d'aquesta font que és poc directiva, la conformen perquè puguin concentrar l'energia en una direcció. És a dir, un observador que es situa aquí o bé aquí rep més potència, en aquest cas, perquè aquest element concentra l'energia i fa que es minimitzi la radiació en altres direccions.
Això és una antena que s'anomena antena dielèctrica i, per exemple, això és un exemple d'un possible telescopi amb antenes fetes només amb dielèctrics, que com hi ha moltes, per què hi ha moltes? Perquè permet concentrar l'energia i fer exploracions de l'espai. És a dir, les antenes no només són conductors, sinó poden ser també dielèctrics, plàstics o bé combinacions de materials. Entrem ja en la part que dèiem, i els enginyers de telecomunicació que es dediquen a la recerca, d'anàlisi, disseny d'antenes, amb què treballen? Hem vist una mica els principis bàsics de funcionament de les antenes, amb aquestes ones, com tenir antenes directives, com desapuntar la radiació, que tenim conductors, que tenim dielèctrics, però al final tot això com ho podem els enginyers, els investigadors, com podem treballar. Una part són els simuladors electromagnètics, que són programes d'ordinador utilitzant les equacions de Maxwell, que hem dit abans, amb teoria electromagnètica densa i densa i densa. Hi ha moltes empreses que només es dediquen a fer això, a fer software electromagnètic. Llavors, per exemple, per analitzar problemes tan diversos com antenes tal qual, antenes simples, antenes embarcades en avions, antenes insertades dintre de caps humans i, depenent una mica de la complexitat dels materials i de la mida elèctrica del problema, es requereixen virgueries matemàtiques per resoldre aquests problemes. Estem parlant de problemes de milions d'incògnites. Però al final permetre a l'enginyer estudiar com radia una antena amb un vaixell, com radia una antena dintre d'un cotxe, com radia amb un camió, com radia l'antena d'un mòbil, amb l'efecte del cap, amb l'efecte de la mà, etc. Això és un exemple, s'ha dit per els meus companys, pels nostres companys, tant de l'Aurora com meu, de l'empresa SEMCAT, en la qual podem estudiar gràcies als simuladors d'una forma prou acurada com radia una antena, no en l'espai lliure, és a dir, no aquí penjada tal qual, sinó què passa quan aquesta antena que està dintre d'aquest mòbil s'ubica al costat d'un cap humà. I això permet veure, per una banda, com se modifica la radiació de l'antena i també, d'una altra banda, el que també investiguem és com la radiació d'una antena, una cosa que preocupa a tothom, com aquesta radiació penetra dintre del cap humà. Hi ha una sèrie de recomanacions, tots els telèfons mòbils han de seguir una recomanació d'una potència mínima dintre del cap, que això és una que es treballa amb experiments de laboratori i hi ha unes normatives que és, si per exemple amb algun petit animalet, quan se li irradia energia, se li veu qualsevol cosa, és a dir, només que sui, només qualsevol efecte, encara que no sigui nociu, aquells nivells de potència se fa una divisió per un factor 50 i són magnituds per tenir marges de seguretat per dir aquest telèfon ha de radiar menys, o sigui, no pot radiar més potència que un llindar. O sigui, no hi ha un telèfon comercial que pugui radiar més que un cert llindar i tot està homologat. Per tant, això d'aquí permet als enginyers saber si els sistemes radiants que estan dissenyant, per una banda, compleixen amb les normatives i, per altra banda, dissenyar sistemes robustos al cos humà. De vegades pot sortir un exemple d'algunes companyies que no tenien en compte l'efecte de la mà i llavors la mà perturba l'entorn de propagació i l'antena no radia. Llavors s'ha de tenir en compte, quan els enginyers estudien els sistemes radiants, com radia l'antena en l'espai lliure, com l'afecta als materials, com l'afecta a la mà, com l'afecta al cap. És un tema complex. I a més també com radia, no només en l'interior, sinó com radia això en l'espai lliure. Llavors hi ha també programes d'ordinador que permeten una mica veure com aquesta energia està distribuïda en l'espai. Són eines molt potents de càlculs. Per exemple, aquesta d'aquí de SEMCAT està basada en el mateix programa que hem vist abans, del mètode del domini, aquest programa FDTD. Com se fan mesures d'antenes? Doncs un escàner, per exemple, alguns que heu vist a algun hospital, un escàner no és més que una anella en què hi ha un conjunt de sensors, l'antena se va ubicant en aquest cilindre, l'antena està radiant, de forma que a mesura que va entrant, aquests sensors van recol·lectant l'energia en cada punt i poden tenir un mapa de com radia aquesta antena. Després, amb mètodes de transformació de Fourier i altres mètodes sofisticats, poden saber com aquesta antena radia en l'espai. Aquest seria un altre sistema, que és un sistema, també és una anella. Això que veieu de color groc són antenes. Quan aquest dispositiu radia, aquest sensor rep l'energia per aquí, per aquí, per aquí. És a dir, es pot fer com un mapa en un pla. Llavors, l'antena que està aquí va rotant de forma mecànica i, a rotar de forma mecànica, això va recol·lectant. És a dir, podem explorar una esfera en 3 dimensions d'una forma molt ràpida. Per què? Perquè això d'aquí, tot i que sigui mecànic, aquest gir sigui mecànic,
Això d'aquí és una exploració electrònica, que és superràpida. Pot pegar una volta en un microsegon. Per tant, amb una esfera se pot explorar com radia una antena de forma molt ràpida. Tenint en compte el cos humà, com radia l'antena, igual. Altres cambres més grans per analitzar antenes més grans. També per analitzar, el que dèiem abans, per analitzar com radia una antena en el cos humà. Ja treballem amb maniquís. Aquests maniquís, el que tenen dintre, ficar un vídeo, el laboratori nostre, tenen aquí, per exemple, uns maniquís que els omplim d'uns líquids, que aquests líquids el que fan és emulen el comportament humà a les freqüències d'interès. És a dir, el cos humà es comporta d'una forma o una altra, llavors els líquids són diferents en funció de la freqüència que s'estigui treballant. Si ubica un mòbil en la galta de l'usuari, hi ha una sonda que penetra per dintre d'aquest maniquí, recolecta el camp i es fa un mapa per saber si hi ha un punt de camp molt intens, quant d'intens és, i d'esta forma investigar com se pot minimitzar la radiació que produeix una antena cap al cap. Això se treballa molt activament. No només amb allò que hem vist abans, sinó també amb maniquís de cap, de mans, torsos, cossos sencers. És a dir, és una cosa que els investigadors no deixem a banda, sinó que és contínua investigació de com minimitzar la radiació d'una antena, un portàtil, en un mòbil, on sigui, cap al cos humà. I com, a més, el cos humà afecta l'antena. Altres sistemes també més sofisticats, això són sistemes per emular, quan una antena està en un entorn urbà, la radiació que l'arriba és en múltiples direccions, llavors hi ha també sistemes que emulen aquest entorn de multipropagació. Estem parlant d'equips de l'ordre dels milions d'euros, és a dir, és un equipament molt car, molt sofisticat, per tant se fan inversions milionàries d'euros en tenir equips de mesura que han de ser molt precisos, aquest material és un material també molt car, i a més tota l'electrònica que hi ha al darrere de control i de processat de càlcul. Estem parlant de sofisticades. I acabem ja amb les aplicacions. Això serà molt ràpid. Algo que a mi m'agrada bastant és la genètica des del punt de vista algorítmic. Darwin va explicar l'evolució de les espècies. Estem sempre condemnats a evolucionar. De forma que hi ha una població inicial, podria dir que cada individu és una antena. Aquesta antena se pot analitzar i se pot comparar amb el que volem. És a dir, volem que una antena radiï d'una forma determinada. És a dir, sabem com volem que radiï una cosa. Inicialment se crea un conjunt d'antenes de forma arbitrària i es compara amb un requisit. Llavors, cada un d'aquest element se compara amb aquesta forma i si és com volem, ho endrecem. El més bo està en l'alt de la cadena i si no radia com volem, el fiquem en l'últim element de la cadena reproductiva. Quan tenim aquesta generació, eliminem els dos elements que no es comporten bé i ens quedem amb dos elements bons. Aquests dos elements bons fem un creuament, és a dir, són com dos pares. Agafem una part d'informació del pare, de la mare, i creem dos fills, és a dir, creem dos antenes més que poden ser pitjors o millors que els pares. Però els tornem, diguéssim, a avaluar i si els fills són millors, és a dir, si aquest fill, que és una antena, radia com desitgem, millor que els pares, el fiquem a l'alt de la cadena productiva. Si no, se queda on està. De forma també que per evitar, per explorar tot l'espai, a vegades la natura és tan sàvia que fa mutacions. El floquet de neu era una mutació. Se muta algun gen, una particularitat d'aquesta antena, si aquest nou element mutant és bo, se ficarà a l'alt de la cadena productiva. És a dir, si floquet de neu hagués sigut molt bo, hagués reproduït i tots els símios serien blancs. Però si no, desapareix. Doncs això és igual. Aquesta mutació permet explorar l'espai. És a dir, a vegades mutació vol dir incloure material genètic que té unes prestacions més bones, són més forts a el que sigui, més ràpids o ossos més forts. Si allò és bo, se reproduirà. Llavors, amb antenes, aquesta forma de treballar, els enginyers observen i creiem els nostres codis per mimetitzar aquesta generació i acabar amb coses tan no intuïtives com això que veieu aquí. És a dir, volem que una cosa radiï d'una forma, els mètodes clàssics el que fan és, hi ha equacions tancades, analítiques, que permeten dir, mira, si vols que això sigui així, s'ha de fer de tal forma. Per altres és no intuïtives, és a dir, deixa que sigui una màquina que dissenyi l'estructura per tu, de forma que podem acabar amb coses, a veure, s'ha d'incloure intel·ligència, però
en formes tan poc intuitives com aquesta que veieu aquí, que això és una antena genètica. Abans em diem que les antenes, si operen a freqüències diferents, és complicat. Una forma és fer-ho amb fractals. Si us agrada Dalí, hi ha un quadre que es diu El rostre de la guerra, que a mi m'ha impactat molt pel fet que, si us fixeu, és un cap on en un ull torna a haver el mateix cap, la calavera terrorífica, en l'altre ull igual i en la boca igual. Però és que dintre d'aquest ull torna a haver la mateixa rèplica. És a dir, d'alguna forma, Dalí el que volia donar a veure amb aquesta propietat del que es diu autoescalabilitat, és a dir, de rèpliques de l'objecte gran a diferents graus d'escala, el que volia donar a veure Dalí, que amb això era un geni perquè se va ficar en temes de física quàntica, de geometria fractal, volia significar un error infinit, la guerra. Doncs amb aquest espírit dels fractals, aquí el que veieu és una espècie d'una antena fractal, que és un triangle on l'objecte més gran és igual que aquest més petit, igual que aquest més petit, igual que aquest més petit. I això permet dissenyar antenes que, independentment d'un factor d'escala en la freqüència, puguin radiar de forma igual. Això seria un exemple particular per una antena d'estació base. El que dèiem abans, un conductor molt gran i diferents elements que estan aquí, per aconseguir molta concentració d'energia i, a més, que operi igual a una freqüència F1 que a una freqüència 2 vegades aquesta freqüència F1. Moltes aplicacions també que estan treballant és en aplicacions mèdiques, és a dir, podem trobar antenes integrades en l'ull, per temes de control de la pressió de l'ull, la glaucoma, antenes també píldora, que es poden incloure pel colon, és a dir, per investigació de malalties del recte, marcapassos, i algun dia arribarà, aviat, que anem al dentista i quan ens fiqui dirà què quieres, empaste o antena? És a dir, podem ficar una antena dintre d'un empast per arribar a tenir sensors i poder tenir control del cos de forma a distància. El metge podria estar a casa, controlar si hi ha una alarma, el metge ho podria detectar des de casa sense haver del malalt estar preocupat si li fa mal alguna cosa o no. Estaria controlat pel metge d'una forma telemètrica. I acabem ja. Tesla, com a competència contra les companyies de distribució de llum, va inventar un mètode que el que era una antena que rebia molta potència, tanta potència, que el que volia ell era transmetre potència de forma que un tingués una bombeta a una distància i que aquesta bombeta s'encengués sense necessitat de cable, és a dir, que pogués captar l'energia de l'aire i que aquesta energia s'encengués, cosa que no és fàcil. Ho va demostrar amb potències brutals de quilowatts. Inclús se va demostrar que es podia moure un helicòpter només injectant-li energia des del terra, sense tenir cap mena de gasolina o el que fos l'helicòpter. I això perquè va tenir ressò en el seu temps, però avui en dia, per què té ressò? Perquè tenim ones d'FM, de mòbils, de moltes coses, que al final, si no s'aprofiten, se dissipen a la paret on sigui. Llavors, s'està treballant en tenir sensors que puguin recol·lectar, que puguin reciclar aquesta energia per carregar bateries i de forma de reciclar aquesta energia que ara d'alguna forma no s'aprofita. Altres coses en les quals també s'està investigant, materials tipus esponja. Se pot també treballar, com sempre, amb la part més d'enginyeria de materials i dissenyar, sintetitzar materials com una esponja, com la que teniu a casa, però que tingui unes propietats de duresa, robustesa als rajos de la llum, humitat, que es pugui incloure circuiteria electrònica, de forma que es poden tenir antenes amb pesos molt, molt lleugers, per poder integrar-les en avions, en coets o allà on sigui. Això es diuen esponges metal·litzades. I tenim alguns exemples amb els quals nosaltres hem treballat amb geometries fractals, com aquesta que està aquí i aquesta que està aquí. I perquè veieu una antena d'estació base per dintre, és un pla conductor, és un tipus particular, i aquí tindríem un element, una font, aquelles pedres que abans dèiem que el xiquet tirava. Per què hi ha tantes pedres? Hi ha tantes pedres perquè volem, primera, confinar la radiació i, dos, apuntar-la cap on volem. Hi ha un mecanisme en aquesta antena que permet de forma remota apuntar, controlar com radia el decalatge del temps que dèiem per manipular aquesta energia i que vagi cap a on volem. I aquest és un altre exemple de moltes antenes grans, permeten confinar l'energia.
En honor al meu amic Mario Sorolla, que va passar a Miodia l'1 de novembre de l'any passat, era un expert en el camp dels metamaterials, tots sabeu que va néixer a Vinaròs, hi ha persones experts deixebles seus que poden parlar de la seva activitat, algun dia vindran molt millor que jo, però només per fer una pinzellada. Mario era expert en el camp dels metamaterials, que són estructures periòdiques, és a dir, la llum o una ona electromagnètica quan viatja per un medi periòdic, és a dir, un medi periòdic podria ser una repetició d'un material, un conductor o una absència de conductor o un plàstic, experimenta unes propietats que són molt interessants. Per exemple, perquè us quedi una imatge, podria ser que la típica palleta que es veu que es deforma cap a un cantó quan està un got d'aigua, se deformi al revés. I això, que es deformi al revés, permetrà fer microscòpics d'alta precisió on podem detectar objectes que fins ara no hem pogut detectar. O altres prestacions que fins ara s'està investigant, d'objectes invisibles i altres aplicacions també en el domini mèdic. Antenes integrades, com deia abans, ja no hi ha la típica antena del cotxe que està fora, sinó que se treballa molt amb integrar aquestes antenes dintre dels cotxes. Això és una gentilesa de Ficosa, amb tecnologia de l'empresa Fractus. I una cosa molt interessant, això que veieu aquí és un gerro. Un gerro que tinc a casa, us pot agradar o no, una vela, però això és un vidre. És un vidre, això és un tros de fusta, i llavors arribarà un dia, com he dit abans, els materials poden conformar la radiació. Això és un vidre, té unes propietats, la llum per un vidre experimenta unes curvatures, doncs podrem dissenyar els gerros els enginyers, és a dir, no cal que el gerro el dissenyi l'artista, està una mica de broma, no? Però ho podrem dissenyar de tal forma que amb una font situada en la base del gerro radiï com volem, només gràcies a que l'antena és el propi gerro. I que això radiï, per exemple, que doni difusió a casa per tenir un altaveu inalàmbric o qualsevol altra cosa. I això no caldrà tenir cap antena a casa, sinó amb un gerro, amb una petita font, farà de gerro i farà d'antena, per tenir altaveus, per exemple, altaveus inalàmbrics. Antenes de terminal mòbils, i aquesta ja és l'última, són antenes petites perquè han d'estar dintre d'un mòbil, amb geometries variopintes perquè han de ser petites, han d'operar a moltes freqüències, han de complir requisits com han de radiar poc al cos humà, han de ser robustes al cos humà, entre altres paràmetres. Llavors hi ha molta feina en aquest camp i nosaltres estem també treballant en aquesta línia. I de fet tenim ja alguna cosa entre mans, que pot ser alguna cosa que creiem que sigui trencador, però encara no podem ensenyar, esperem que aviat ho puguem ensenyar perquè estem intentant treballar i anar cap a la miniaturització d'aquests elements de forma molt dràstica i que pugui suposar un canvi dintre del camp de les antenes per terminal mòbils, tabletes, etc. Estem parlant de milions, que en l'any 2017 es poden arribar a vendre en un any només 3.000 milions de dispositius. Això vol dir és la meitat de la població. En un any, i l'any següent el mateix. O sigui, el mercat és potencial i llavors això tira que la tecnologia s'ha de moure d'una forma dràstica i molt ràpida. És un camí interessant per fer recerca. Conclusions. La gènesi, Maxwell i Hertz. I a més, quan parlem de megahercios, és en honor a Hertz. Per tant, Maxwell, la teoria, postula unes equacions d'existència d'ones electromagnètiques. I Hertz ho demostra. Salvay Campillo teoritza sobre una propagació per l'aigua. Marconi inicia la revolució sense fils. Les antenes són aquells elements que permeten o radiar de forma omnidireccional, o bé concentrar l'energia, o bé desapuntar l'energia, o bé manipular l'energia perquè hi hagi un màxim en una direcció, un mínim en una altra, etc. Els materials tenen a veure, i molt, els conductors, els plàstics, se poden manipular per fer antenes amb prestacions variopintes. Reptes, fer antenes cada cop més petites, que operen a moltes freqüències, que interactuen amb el cos humà de forma que siguin robustes, que s'integren en espais molt petits. Haurà cada cop més aplicacions de medicina, el que anomenem smart cities, telefonia mòbil, etc. Llavors, és un procés, el procés de disseny complex, que requereix també molts equips també que són costosos, per tant, els esforços que se fan en R+D són costosos i, per tant, tots els grans científics que, si us fixeu, observen, es pregunten per què, avancen, sistematitzen
i fan conclusions, ha permès que això no més fàcil que començar. És a dir, hem recorregut 100 i pico anys, però en el camp de les antenes ja us puc ben dir jo que encara queda molt per recórrer i esperem que puguem algun dia, evidentment canviarem de temàtica, no farem sempre antenes, farem altres temàtiques, però que en un temps puguem fer parlar del tema de les antenes amb nous reptes i amb noves aplicacions que ens puguin ajudar per viure una mica més còmodament. Gràcies a tots vosaltres per la paciència que heu tingut, en nom de l'Aurora i meu personalment. Bueno, pues vam fer conclosa la primera conferència de Ciència Prop i tornar a agrair a Jaume Anguera la seva voluntat de presentar-nos aquí aquesta conferència i desitjar la que té, que continuï avançant, que continuï investigant i esperem aquí seguir-te en prèmits més grans que aquí ens has presentat i si pot ser el màxim per a tu. Moltes gràcies. Gràcies també i amb l'esforç que hem fet amb l'Aurora i jo aquests dies per acabar la presentació, gràcies i espero que us hagi agradat i us encomanem que pugueu vindre a una altra sessió que esperem que sigui també del vostre agrat. Gràcies a tots.